Hola, bon dia. Avui vaig fer-li una entrevista a la cantant Lola Índigo. Hola, bon dia. Bon dia. Quina cançó teua t'agrada més? La cançó El Tonto, perquè és la que més ritme té. Qui o què te va inspirar per a ser cantant? La meva iaia, que cantava molt bé i me va ensenyar. A més de cantar, què més t'agrada fer? M'agrada ballar i conèixer els meus fans. Què fas per a ballar tan bé? He anat a classes de ballet durant molt de temps. I durant quants anys has anat a classes de ball? Durant 15 anys. A quin concurs o programa de televisió t'agradaria anar o tornar? M'agradaria tornar a The Dancer, perquè vaig conèixer a molts xiquets molt divertits i m'ho passava molt bé. I per últim, tu de xicoteta volies ser cantant com ara? Sí, però vaig tindre que esforçar-me molt per a ser-ho. Gràcies per el teu temps. Adeu. Adeu. Hola, bona vesprada. Avui vaig a fer una entrevista a Kim Jong-un, el president de Nord-Corea. Hola, com estàs? Molt bé, Puc fer-te unes preguntes? clar. Comencem. Per què matares al teu oncle? Perquè jo pense que és un traïtor. Com és la vida dels habitants en Corea del Nord? La veritat, molt tranquil·la. I quants veïnats pot tindre els habitants del país? 7 per els homes i 11 per les dones. Per què no vols que els ciutadans marxin del país? Perquè no volen que sapiguen la veritat. Què passaria si tu morires? Que me vaig convertir en el déu de Corea del Nord. En Corea del Nord, si vols escapar, qual seria la condena? Que moriries i la teua família seria despreciat. Què passaria si eres religiós o tens una Bíblia en la teua casa? Que moriries cruelment. Per què raons pots morir a Corea del Nord? Per moltes raons, com trencar una finestra, etc. Moltes gràcies per respondre a aquestes preguntes. Adeu. Adeu. Avui vaig a fer-li una entrevista a Alexia Putellas. Hola, bon dia. Bon dia. Ens agradaria moltíssim fer-te una entrevista. Voldries? Claro, home. Val, comencem amb la primera pregunteta. Tu de xiqueta volies ser futbolista? No m'agradava molt lo de ser futbolista. M'agradava més ser modelo. Què t'agradava fer en el teu temps lliure? Anar amb els meus amics al parc i estar jugant. Quants anys portes jugant al futbol? Uns 9 anys. Quin ha sigut el teu partit més dur? Contra la meva família, contra el meu pare, el meu cosí, els meus germans. Tens algun amulet de la sort? Les botes que me va regalar el meu pare a començar a jugar al futbol. Què t'agradava fer quan eres xicoteta? M'agradava anar molt amb els meus amics i contar un poc de xisme. Tens germanes? Com s'anomenen? 2. Marcos i Alejandro. Val, i per últim, com t'agrada vestir? A la moda, com sempre. Moltíssimes gràcies per la teua atenció. Adeu. Adeu. Hola, bona vesprada. Avui vaig a entrevistar a Ariana Grande. Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. M'agradaria fer-te algunes preguntes. Claro, home. Quan vas començar a cantar? Jo vaig començar a cantar quan tenia 15 anys. Has actuat alguna vegada? Sí, he actuat a diverses sèries. Sèries.
Quina és la teua cançó favorita? La meva cançó favorita és Flowers, perquè crec que té un missatge preciós. Saps parlar altres idiomes a més d'espanyol i anglès? No, només sé parlar espanyol i anglès. T'agrada viatjar? M'agrada moltíssim viatjar i visitar llocs nous. Quin projecte t'has pensat ara? M'agradaria escriure una cançó molt especial per a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Ha sigut tot un plaer conèixer-te. De res. Adeu. Adeu. Hola, bon dia. Avui li farem una entrevista a Tini. Bon dia, Tini. Hola, bon dia. Et podem fer unes preguntes? Clar que sí. Val, moltes gràcies. Comencem. Tu de xiqueta pensaves que anaves a ser una cantant tan famosa? La veritat és que no. A mi m'agradava cantar, però no pensava que anava a arribar tan llunyà. De les teves cançons, quina és la teva favorita? La meva cançó favorita és Cupido, perquè té un valor sentimental per a mi. Qui et va inspirar per a ser cantant? Me va inspirar la meva cantant de la infància, Madonna. Si no hagueres sigut cantant, què hagueres sigut? Haguera sigut mestra. Què fas en el teu temps lliure? En el meu temps lliure vaig a visitar a la meva família i anar a la platja amb els meus cosins. Com es dirà el pròxim disc que vas a sacar? Es va dir, si no, un peix en xocolata. T'agrada el teu treball? Per què? Sí, m'agrada molt, perquè és un treball que pocs poden fer i que és el meu treball de la meva infància. Moltes gràcies per el teu temps. Adeu. Adeu. Bon dia! Avui anem a fer-li l'entrevista a Aitana Ocaña. Comencem! Bon dia! Bon dia. Comencem amb una pregunteta un poquet forta. Quantes parelles has tingut i com s'anomenen? És veritat, és un poquet forta, però molt interessant. He tingut 2. S'anomenen Alejandro Sanz i Sebastián Yatra. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos... Val. Aquesta pregunteta té que veure amb com reaccionar els teus pares al tu començar a ser famosa. Què te varen dir els teus pares sobre complir el teu somni? És veritat. Me van dir que fera el que volia, però que pensara en el meu futur, perquè era molt arriesgat, ja que podia acabar molt malament, econòmicament i emocionalment. Va. Esta pregunteta et pot sentar un poquet mal, però ens agradaria moltíssim saber la resposta. Com va reaccionar a les crítiques del nou àlbum Alfa? El meu àlbum no és per a xiquets xicotets, és per a xiquets de totes les edats, però que els seus pares sàpiguen la realitat. Esta és la penúltima pregunteta i és per a recordar l'esforç que has tingut que fer per arribar així. Com has fet per aconseguir això? Ha sigut per els meus pares, perquè sempre m'han ajudat i han estat al meu costat. Per a finalitzar, aquesta pregunta tracta de la teua infància. Quin altre somni tenies quan eres xicoteta? El meu altre somni era viatjar a la ciutat de València i ser fallera major infantil de València. Per a que tu te penses que has sigut fallera major infantil de València, te faré entrega de la feineta. Moltíssimes gràcies per intentar fer el meu somni en realitat. Moltíssimes gràcies a tu per vindre i adeu. Adeu. Hola, bon dia. Avui vaig a fer una entrevista a Cristiano Ronaldo. Com has aconseguit guanyar tots tants trofeus? Entrenant molt, sent regats a la pilota i tirs. Alguna vegada has fumat o has begut? Sí, quan guanyé l'Eurocopa a Portugal. Era un dia molt especial. Com has aconseguit ser el millor del món? Entrenant molt amb dedicació. T'agradaria que els teus fills menors jugarien a futbol?
Sí, m'encantaria que seguiren els meus pas. Et retiraries si guanyares el Mundial? Sí, em retiraria si guanyara el Mundial. T'agradaria retirar-te a Europa? Sí, m'encantaria retirar-me a Europa. Si hagueres dedicat al futbol, quin altre esport hagueres guanyat? No sé, crec que al bàsquet. Quina lliga és la teua favorita? La Lliga Espanyola. Vas anar al col·legi? No, no vaig anar al col·legi. Si no hagueres triat a Portugal, per a jugar, què selecció hagueres triat? Espanya. Messi és el teu amic? Sí, Messi és el meu amic. Què jugadors et cau bé? Messi, Benzema, Bale, molts. Adeu. Adeu. Hola, bona vesprada. Avui li vaig a fer una entrevista a Fernando Alonso. Bon dia, Alonso. Podria fer-te unes preguntes? Clar, vinga, pregunta. Comença per quants països has passat. He passat per aproximadament més de 50. On vas conèixer a la teua dona? En un camp de futbol. A quants anys va començar l'afició? Des que era un xiquet m'agraden molt els cotxes i les carreres. Quin va ser el teu primer cotxe? Un Renault 5. Els teus fills també tenen afició a les carreres? No, les agrada més el futbol. On t'haguera agradat néixer? A Espanya, estic orgullós de representar el meu país. Per a tu, qual títol és més important? Per a mi el Mundial de Fórmula 1. Quin és el teu cotxe preferit? Tinc dos, el Lamborghini Egoista i el Bugatti Chiron. Val, moltes gràcies per el teu temps. De res. Adeu. Adeu. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Avui vaig a entrevistar a Vanessa Romero. T'ha arribat a agradar algú que ha treballat amb tu en la que s'avecina? No, perquè tenia parella en aquest moment. I alguna escena que t'hi hagi costat molt? Sí, moltes, sobretot les d'acció. Hi ha algun actor amb el que hagis acabat mal amb discussions? No, perquè me caien tots molt bé. Quin esport t'agrada fer? El tenis, perquè jugava des de xicoteta. Si no treballeres actriu, què series? Modelo, perquè m'agrada molt. T'agradaria tindre fills? No, perquè no podria compaginar-lo amb la meva vida. Fins així la entrevista de Vanessa Romero. Gràcies. Adeu. Hola, bon dia. Anem a presentar a Messi. Hola, bon dia. Quin jugador el consideres com a un germà? Neymar és per a mi com un germà. De xicoteta volies ser un jugador de futbol o volies ser una altra cosa? No, des de xiquet m'agradava ser futbolista. Quins són els teus hobbies? Els meus hobbies són cantar i ballar. A quin jugador del passat t'agradaria aparèixer? A Maradona perquè crec que és el millor jugador de la història. Quin és el partit més difícil que has jugat? El Mundial, França-Argentina. En quin equip de futbol t'agradaria retirar-te? En Aràbia, a un equip potent. Tens germans o germanes? Sí, tinc una germana anomenada Mariola. Quin és el teu restaurant preferit? L'Hotel Ritz perquè tenen uns plats molt bons. Adeu, gràcies per l'entrevista. Adeu. Hola, bon dia. Estic ací per a fer una entrevista a Adriana Cerezo Iglesias. Hola, bon dia. Pots començar quan vulguis. En quants anys començaves el taekwondo? Vaig començar més o menys amb 4 o 5 anys. Quants esports has fet de la teua vida? He fet molts, com gimnàsia rítmica, ballet o tenis, però el que més m'ha agradat va ser el taekwondo. Tens alguna germana? Com s'anomena? Sí, tinc una germana i s'anomena Marta. Quin és el teu equip favorit de futbol? El meu equip favorit de futbol és el Barça, però des de xicoteta m'ha agradat molt el València. Fas algun altre esport a part del taekwondo? No, perquè no tinc temps, però m'agradaria fer tenis. Quants campionats de taekwondo fas a l'any? Molts
però la veritat que no ho sé, però faig molts. Com et vas sentir al quedar en segona posició als Jocs Olímpics? Molt bé, però a la vegada molt trista perquè vaig perdre per un punt. En quants anys vas guanyar el teu primer campionat? Més o menys amb 9 o 8 anys. Bé, moltes gràcies i adeu. Adeu. Hola, bon dia. Tenim així a James Rodríguez. Te vaig a fer unes preguntes. Hola, bon dia. Quin esport t'agradaria fer? M'agradaria molt fer botxa. Quantes hores entrenes? 3 hores. A quin país t'agradaria viatjar? A França. Quin trofeu t'agradaria guanyar? M'agradaria molt guanyar el Mundial. Com celebraries un gol de final de Champions? Callant a tot l'estadi. On t'agradaria néixer? Canadà. Quin estadi és el teu favorit? El teu favorit és el Mestalla. Quin és el mitjancampista més difícil el ha jugat? Puyol. Moltes gràcies per respondre aquestes preguntes. De res.